donar-vos la benvinguda. Em sembla que, si no recordo malament, aquesta és la classe 8 del Molt a la Feina i totes aquestes classes sempre van dirigides no només a la comunitat de l'UDG, sinó a qualsevol persona que tingui ganes de moure's. I, com sempre, si hi ha algun tipus de dolor, el que he explicat una miqueta al principi. Intentem de reduir l'amplitud de moviment i que aquest dolor no sobrepassi aquest 2-3/10. Doncs som, ens estem de cames amunt. I comencem amb el primer exercici. Comencem amb el primer exercici, l'exercici del 3, i d'aquests els anirem modificant, tots aquests. Llavors, m'estico de cames amunt, agafo una cama i l'altra cama els genolls cap al pit, entrecreu els dos dits i des d'aquesta posició m'agafo els genolls i a la vegada que tiro els genolls cap a mi, flexiono el cap mirant-me al melic. Aquest exercici m'agrada molt i aquí mantindríem 3 respiracions. Inhalo per la boca, exhalo pel nas, exhalo per la boca, inhalo pel nas, exhalo per la boca, inhalo pel nas, exhalo per la boca. Relaxo el cap, relaxo les cames. I aquí estarien 2-3 respiracions i repetiríem. Flexiono els genolls al pit, flexiono el cap, mirem el melic. Vingui des d'aquesta posició, inhalo pel nas, exhalo per la boca, inhalo pel nas, exhalo per la boca, inhalo pel nas i exhalo per la boca. Relaxo les cames, relaxo el cap. Vinga, l'última, una vegada més. Flexiono cames, aixeco el cap, em miro al melic. Inhalo pel nas, exhalo per la boca. Inhalo pel nas, exhalo per la boca. I l'última, inhalo pel nas i exhalo per la boca. Molt bé. Descanso una mica, afluixo les cames, les deixo connectades al terra. Els braços estan ara en contacte al terra, palmell de la mà mirant sempre cap al terra, i des d'aquesta posició anem a jugar una miqueta primer, sempre m'agrada controlar una miqueta la nostra pelvis, llavors intento de crear aquest pont lumbar, com molts de vosaltres ja hauríeu de conèixer hores ara, i quan deixo l'aire pugui cap a nosaltres i enganxo la lumbar al terra. Inhalo, creo aquest pont lumbar, exhalo i enganxo la lumbar al terra. 2. Inhalo, faig el pont, exhalo i enganxo. 3. Inhalo, faig el pont, exhalo, enganxo. 4. Inhalo, faig el pont, exhalo, 5. Som-hi. Inhalo, exhalo, 6. Cuidado que les espatlles no se'ns en vagin cap amunt i cap endins. Intento d'obrir aquest pit a la vegada. Ja veureu que així costa més quan faci el moviment de la pelvis per lo que repercuteix directament a la zona lumbar. Vinga, 2 més. Vinga, aquí. Inhalo, exhalo, 9. I l'última, inhalo, i exhalo, 10. Ens quedem amb la lumbar ben enganxada i des d'aquesta posició els braços els allargo en contacte al terra i des d'aquí inhalo i a l'exhalació puguis cap a nosaltres, activo el gluti i amunt. I fem aquest pont. Aquí. Notem aquests quàdriceps, notem aquests isquios i notem aquest cul. Que estigui fort. Si no ho sents, el toquem. Agafo aire, exhalo i mantinguent aquest posicionament cap a nosaltres, vaig enganxant vèrtebra alta, mitja i baixa fins a contactar el sac del terra. Inhalo, exhalo, vinga, som-hi amunt, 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 amunt. Inhalo, exhalo i baixo, baixo, baixo lentament, vèrtebra a vèrtebra, fins a contactar el sacre. Inhalo, exhalo i pujo cap amunt, vinga, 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 notem aquest gluti que està fort, agafo aire, exhalo i vaig baixant. Recordem aquestes espatlles que no se'ns vagin endavant ni amunt. Inhalo, exhalo, pujo cap amunt, de baix cap a dalt. Inhalo, exhalo i baixo de dalt cap a baix, vèrtebra a vèrtebra. Vinga, portem 4, 5. Inhalo, exhalo, amunt, creixo, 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 creixo. Inhalo, exhalo, baixo de dalt a baix. Vinga, 6. Inhalo, exhalo, vinga, som-hi, apreto amb aquestes cames, rectifico les espatlles. Inhalo, exhalo, baixo de dalt a baix. Controlo tot moment el moviment. Vinga, no ens desajustem. 7. Inhalo, exhalo, pubis cap a nosaltres. Aquesta pelvis queda mirant cap a nosaltres. Ara, aire de tot. Agafo aire, exhalo i baixo de dalt a baix. Vinga, 8. Vinga, 2 més. Inhalo, exhalo, som-hi. Amunt, amunt. Hem de notar aquestes cuixes. Inhalo, exhalo, baixo, baixo, baixo. 9. Som-hi. I l'última. Inhalo, exhalo, amunt, amunt, amunt. Més, més, més. I l'última, inhalo, exhalo i baixem de dalt a baix. Fantàstic, molt bé. Aquests els recordem, que després enganxarem diversos d'aquests seguits per fer un exercici una miqueta més dinàmic. Ens col·loquem a la gatzoneta, de cuclilles, que diuen els castellans. Nosaltres igual, aquí. Som-hi. Molt bé. D'aquí,
ajunto les mans, talons aprieto contra les cames per la part de dins, en direcció cap enfora, a la vegada que les cames les intento de tancar. Per tant, estic fent dues forces, una amb els braços i l'altra amb les cames. Veieu? Una amb els braços i l'altra amb les cames. I mantinc aquí 10 segons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé. Em tiro una miqueta endavant, mira. Aixeco els talons, me'n vaig endavant i torno enrere una vegada més i vinga, apreto amb les colzes i apreto amb els genolls. I mantinc aquí 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé, una vegada més, me'n vaig endavant, aixeco els talons, el cos intentem que no marxi molt endavant, el controlem amb els braços, estem segurs i el mateix som. Apreto amb els braços, apreto amb els talons i amb els genolls i som. Vinga, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé. Ara, anem a fer una miqueta de balanceig. Intentem, com si fos un balancí, portar el pes del cos cap a un genoll i les mans es podem col·locar sobre el genoll per donar una miqueta més d'èmfasis en què treballi la musculatura del turmell. Que moltes vegades molts problemes del genoll, inclús de la pelvis, ens venen perquè hi ha poca flexió d'aquest turmell. I aquí ja li estic donant una miqueta de flexió. Ens anem cap a l'altre costat. Col·loco les mans cap aquí i ara faig el moviment. Que ens és molt difícil. Mira, ens col·loquem de genoll, ens col·loquem aquí així i fem el mateix en aquest sentit. I és més còmode pel cos. Són 2, 1, canvi de costat, vinga, repeteixo. Són 1, 2, anem a 5, 3, 4 i 5. Canvi de costat, som 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, buscarem una mica d'activació general del cos, per que saltarem amb els braços oberts i amb les cames obertes i després les tancarem. Tots aquests és important que ara els anem fent, els anem integrant, perquè a la part de després el que anirem fent és fusionar alguns d'aquests i variar-los per anar una miqueta més a un exercici una miqueta més potent. Llavors, vinga, som aquí. Obro i tanco, veieu que la distància és poqueta, no estic a dalt de tot. Vinga, som. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 1, 2, 3, vinga, fins a 50, 5, 6, 7, 8, 9, 4 i l'última, vinga, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 5. Molt bé, hauríem de notar també la zona dels bessons que van treballant i també la part en general de tota la cadena posterior de les cames. Ara aquí la freqüència cardíaca ha començat a pujar. Anem a l'últim exercici per després ja variar tots aquests. Llavors, l'últim exercici anem a fer... Perdó, ens en falten dos, és veritat. Ens anàvem a fer la sentadilla, la sentadeta, l'esquat, en aquest cas sense pes i sense res, això se'n diu high squat. Llavors aquí les cames estaran obertes a l'alçada de les espatlles, les puntes dels peus estaran una miqueta mirant cap enfora, cap a aquest angle, com dibuixant una lleugera doble V, una lleugera V baixa. I des d'aquesta posició, el cul una miqueta cap enfora, el que farem és flexionar, tirar el cul cap enrere, el tronc cap endavant, i aquí m'hi apoyo amb els braços. I ens ajudem a pujar en aquest sentit. Vinga, anem a 10. Vinga, aquí els que anem fent les classes amb mi, aquests ja l'hauríem d'anar portant bé, Recordem aquest cop de pelvis que acabem fent al final, sense exagerar el moviment. No estic fent això, el que sí que vull és que la bissaga sigui des de la pelvis i no des del genoll. No des del genoll i sí que és des de la pelvis. Vinga, anem a 10. 1. Inhalo, exhalo 2. Inhalo, exhalo 3. Inhalo, exhalo 4. Inhalo, exhalo 5. Inhalo, exhalo 6. Inhalo, exhalo 7. Inhalo, exhalo 8. Inhalo, exhalo 9.
inhalo, exhalo 10. Recordeu com faig el moviment, intentem que no hi hagi cap cama que se'ns en vagi cap endins. Apreto cap enfora, sense que la part de dins del peu se'ns en vagi. Molt bé, semblant a aquest, tenim una cama, ens ficarem de perfil en aquest cas, intentem que la pelvis no se'ns vagi cap a un costat, i aquest també ens hauria de sonar, anem a fer la sentadilla també, la sentadeta només amb una única cama, aquest lunge que es diu. Llavors una cama ben avançada cap endavant, la pelvis que hauria d'entrar sempre cap endavant, i des d'aquesta posició baixo recte, l'objectiu com si anés a tocar amb el genoll del terra. I des d'aquí pujo i torno enrere. I anem el mateix amb l'altra cama. Passa endavant, alineo la pelvis, som-hi, baixo recte, no vaig endavant, baixo recte, aquí. I torno. Som-hi. Mans a cintura, controlem la nostra pelvis, i vinga, una, i tiro enrere. Endavant, baixo, 2, tiro enrere. Endavant, baixo, 3, tiro enrere. Endavant, baixo, 4, tiro enrere. Endavant, som-hi. 5. Vinga, som-hi. 6. I aquí estem treballant tota aquesta cadena posterior, aquest quàdriceps també ens dona estabilitat. Aquí també estic treballant molt, Aquest quàdriceps 7. Som-hi. Vinga. 8. 9. Una més. I 10. Molt bé. Bé, anem bé? Doncs anem a integrar una miqueta alguns d'aquests exercicis a fusionar els a diversos. Anem amb els dos primers. Llavors, ens comencem una vegada estirats de cares a baix. Jo recupero la meva esterilla. De cares amunt. I aquí fusionem dos exercicis. El primer, el que ens agafàvem tirant-se de bomba. Manteníem aquí 3 respiracions. I quan deixi anar, en lloc d'estar relaxats, ens anirem a fusionar amb el pont que ja sabem fer. Agafem aire, deixem l'aire, pugem a dalt, agafo aire, exhalo, baixo, i quan ja connecti amb el sacre, torno a començar la sèrie d'exercicis. Són 10 moviments d'aquests. Som bé? Doncs vinga. Genolls al pit, creu els dits, i d'aquí. Mantinc aquí 3 respiracions, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, i l'última inhalo i exhalo. Connecto els peus, vinga, pubis cap a nosaltres, amunt, aquí. Agafo aire aquí dalt, exhalo, baixo vèrtebra i torno a connectar aquests genolls, mans i som-hi a dalt. Vinga, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, una més, inhalo, exhalo, baixo, connecto peus, pubis cap a mi, fort aquest gluti, amunt, vigilem les espatlles. Inhalo, exhalo, baixo, vèrtebra, vinga, portem 2 i a dalt, enganxo, som-hi, inhalo, exhalo, una més, inhalo, exhalo, connecto, vinga, espatlles, el gluti amunt, activo quàdriceps, som-hi, agafo aire, exhalo, baixo de dalt a baix, vèrtebra, connecto, genolls i som-hi, amunt, inhalo, exhalo, baixo, connecto peus i som-hi. Vinga, que siguin fortes aquestes cames. Baixo de dalt a baix, encara noto aquestes cames. Activo, a dalt, inhalo, exhalo, baixo peus, som-hi, amunt, més, vinga, aquest gluti, baixo, de dalt a baix, som-hi, vinga, portem la meitat, amunt, inhalo, exhalo, connecto peus i som-hi, vigilem les espatlles, pubis cap a nosaltres, a dalt, activo, inhalo, exhalo, que no se'ns obrin les cames, vinga, som-hi, inhalo, exhalo, una més, inhalo, exhalo, baixo, controlo el tronc, a dalt. A més, aquests exercicis ens van fantàstics perquè estem bombejant els discos intervertebrals. Vull dir que si tenim alguna disfunció a nivell discal, tipus protusió, hèrnia, desgast, o pel nostre propi envelliment, del propi envelliment fisiològic del cos, això ens dona una miqueta més de vida a tota aquesta estructura. Vinga, som-hi. Enganxo. Cap a nosaltres. Inhalo. Exhalo. Baixo. Connecto. Amunt. Aquí. Aguanta. Que no s'obrin les cames. Exhalo i baixo. Vèrtebra. Vinga, 2 més.
Som-hi, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, i baixo, amunt, cames, espatlles, inhalo, exhalo, baixo, vèrtebres, i l'última, anem a l'última, som-hi, vinga, anem pensant en el següent exercici, que serà el mateix, però amb una cama, i farem 5 vegades amb una cama i 5 vegades amb l'altra cama, som-hi, a dalt, aguanto, i ja empalmem amb el següent, som-hi, ja comencem el següent, la primera fase és la mateixa, bé, exhalo, inhalo i exhalo. Connecto ara una cama, la dreta, l'altra, mira, com un 4, 90 i 90, des d'aquí, inhalo, exhalo, pujo molt, vinga, que no caigui la pelvis, vigila, inhalo, exhalo, baixo, i som-hi, enganxo i som-hi, inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, baixo, repetint la mateixa cama, sempre fem 5 amb una cama, 5 amb l'altra, vinga, fort aquí, no ho deixis, vigilem les espatlles, que aquí voldran pujar segurament, som-hi, inhalo, exhalo, vinga, aquest 4 amb la cama esquerra, a dalt, amunt, controla la pelvis, que no caigui, vigila el cul, baixa vèrtebra, vigila les espatlles, connecta les mans, inhalo, exhalo, vinga, som-hi, amunt, empeny, més que remoli, vaig baixant lentament, vèrtebra, i som-hi, l'última, vinga, inhalo, exhalo, som-hi, que és l'última, som-hi, amunt, no ho deixis, controla la cama, controla la pelvis, i som-hi, ens anem a les següents, ara serà l'altra cama, exhalo, inhalo, i som-hi, anem ara a la dreta, amunt, i l'esquerra és la que activem, vinga, a dalt, aguanto, i baixo, vinga, controlo, quan baixi que no es mogui la cama, controlem-ho, exhalo, inhalo, i som-hi, vinga, 90, pelvis, pubis, amunt, controlo la cama superior, que la cama de l'esquerra que no vagi obrint-se, cuidado, que no s'obri aquesta cama, som-hi, inhalo, exhalo, som-hi, vinga, activo el centre, controlem la pelvis, vigilem les espatlles, vigilem aquests genolls, que no caigui el peu de la cama de dalt, vaig baixant lentament, connecto vèrtebra, aquí, som-hi, vinga, ens en falten 2, exhalo, inhalo, som-hi, descanso, amunt, més, no caiguis, que et veig, segur que et veig, som-hi, vaig baixant lentament, vèrtebra, que no vingui cap a tu la cama, som-hi, l'última, aquesta és l'última, exhalo, inhalo, i exhalo, som-hi, que és l'última, vinga, lenta, controla-la, va, més, vinga, aguanta aquí i vaig baixant, molt bé, i descansa la cama, molt bé, em fiquem de costat, o no? Jo he suat una mica, no sé vosaltres. Ens anem al segon exercici. Anem a combinar la posició que estàvem de quadrupèdia amb l'esquat. Ens ficarem de peu. Llavors, l'exercici, el primer estarem aquí 10 segons. Som-hi, ens fiquem ja. Vinga, plego braços i les cames les tenc. Vinga, i mantinc aquí. 10. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Som-hi, em poso de peu i baixo. Vinga, si em falta aquí moure una mica més, si fes falta, i som-hi. Vinga, 10, 9, estic fent força tant amb els braços com amb les cames, recordeu. 6, 5, 4, 3, 2, 1, rectifico peu i ens anem a 2 pujades i baixades. Rectifico peus, mira, aquí en tinc una, vinga, baixo, 2, moure una miqueta més, i baixo, vinga, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anem a 3, som-hi. 1, baixo, 2, baixo, 3. I vinga. Aguanto aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. Anem a 4. Som-hi. 1, 2, 3, 4. Obro, rotació externa de peus i som-hi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anem a 5. Som-hi. Mira, tenc els peus aquí. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, que me n'he passat jo una. Vinga, som-hi. Aguanto aquí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vinga, som-hi amunt. Vinga, ara sí que són 6, 2, 3. Recordeu que un està fora. 4, 5, 6. Vinga, som-hi. Obro i vinga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anem a 7. Som-hi. 1. Vinga, recordeu aquest curt. 2. Som-hi. 3. A baix. 4. A baix. 5. A baix. 6. A baix. I 7. Som-hi. Vinga, baixo i anoto les cames. Som-hi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vinga, som-hi. 8. 1. 2. Vigilem els genolls. 3. 4. Som-hi. 5. 6. 7. Una més. 8. Som-hi. Vinga, baixo. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Anem a 9. Som-hi. 1. Vinga, aquestes cames. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. I 9. I som-hi. Anem a l'última. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Vinga, dalt. Vinga, són les últimes d'aquestes. Vinga. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I l'última. I 10. Molt bé. Bueno, agafem una miqueta d'aire. Si fa falta, doncs bevem una miqueta més. Anem pels següents. Recordàvem que havíem fet un que saltàvem i obrim els braços. Doncs aquest també el combinarem. I combinarem aquest d'obrir i saltar amb el que fèiem de flexionar tirar una cama endavant i flexionar amb el genoll cap al terra. Aquesta sentadeta només amb una única cama. Aquest lance. Sí, el faig un momentet. Aquest recordem que era el del salt. I aquí també en farem durant 10 segons, durant 10 salts, millor. I també anem combinant. Una, i aquí baixaré recte, tornem enrere i tornem aquests 10 salts. La segona vegada ho farem, doncs, baixem 2 vegades amb la cama, la tercera vegada 3, la quarta 4, etc. I aquí ara trauré l'esterilla perquè és comoditat. Vale? Som-hi? Doncs vinga, som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. La cama que vulgueu. Mans a la cintura, bona passa endavant, baixo recte, toco un genoll i som-hi. Em porto una. Vinga, som-hi. 2 segons, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem amb una cama, som-hi, i ara anem amb una altra cama. Vinga, sempre anem alternant, vale? Vinga, som-hi. 10 segons. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Som-hi, anem a 3, una passa endavant, baixo recte, tiro enrere. Som-hi, l'altra cama. Passa endavant, baixo recte, tiro enrere. Una més. Vinga, som-hi, controlem aquests genolls i som-hi, vinga. Un segon, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9 i 10. Anem a 4 cames. Som-hi. Una, baixo, recte. Controlem la pelvis, sisplau. No us aneu pels costats i que el genolls no fluctuï. Vinga, 2 més. Control el moviment. Si fa falta, no és imprescindible arribar a baix de tot, Som-hi. Una més. Aquí. Bé, som-hi, que portem la meitat. Vinga. Un segon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vinga, anem a 5 cames. Una. 2. 3. Som-hi, controlo el genoll. 4. Vinga, baixo recte i 5. Som-hi. Un segon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Som-hi. Vinga, baixo una. Baixo 2. Baixo 3. Baixo 4. Baixo 5. Baixo 6. I no és... Vinga, som-hi, som-hi, som-hi. 7. Molt bé. Som-hi, no paro, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Som-hi, anem a 8. Vinga, controlo el moviment. 1, 2. Important de no desplaçar-se cap endavant. Recordeu, no estic anant endavant, 3. Baixo recte. 4. 5. Tot i així, aquest té matisos, podríem fer-lo d'una manera diferent també. 6, 7. No és... I 8. Anem a saltar. Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Molt bé. Anem a 9. Som-hi. Baixo, controlo. 1. Som-hi. Vinga. 2. Molt bé. Vinga, vinga, no paro. 3. Vinga. 4. Controlem aquests genolls. Controlo la pelvis. 5. Que no marxi. Estic allargant el cos en direcció cap al sostre. 7. 8. Som-hi. 9. I anem als últims. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Anem a 10 passes. Som-hi. Vinga, baixo. 1. Intercalo cama i cama. 2. Vinga, control el moviment. 3. 4. Som-hi. 5. 6. 7. 8. 9. Vingui l'última. Vai, que marxo. I deu anar mirant la càmera. Bé. Molt bé. Què tal? Bé? Si fa falta fem un grupet d'aigua. Doncs veu una miqueta la suor que poder tenim entre tots. I ens anem a una segona part, una miqueta més, diguem-ne, tranquil·la, però també implicarà treball de força i una miqueta de treball de mobilitat. La part final sí que farem una miqueta de treball de mobilitat. Vinga, fem una miqueta d'aire, us deixo 5 segons. Hem de respirar una miqueta més. Molt bé. Doncs som-hi. Doncs ens anem a aquesta segona etapa, diguem-ne, d'aquesta part principal. Llavors, el primer exercici que començarem, dividirem l'espai més o menys en 2 passes, i des d'aquesta posició el que farem és portar un genoll, en aquest cas el genoll que està obrint, el meu dret, amb direcció cap al sostre i cap al pit. A la vegada que nosaltres el recolzem amb els braços. A la vegada que jo estigui treballant amb la cama, estic empenyent igualment amb els braços. Per tant, 2 parts del cos que treballen, els braços i a la vegada és la cama que està igualment activa en direcció cap al sostre. Som-hi, llavors aquí estic empenyent i no paro d'empenyar amb la cama. Li afegeixo els braços i tiro enrere una bona passa enrere i no mateix amb l'altra cama.
Sí, aquí flexiono, que no xuqui jo, flexiono amunt i tiro enrere i una bona passa. Vale, d'aquí. El mateix. A l'altre costat. Flexiono, tiro enrere i busco passa. Aquí. Des d'aquí flexiono amunt i tiro enrere i llargo. Bé. Som-hi. Flexiono amunt i allargo i tiro enrere. Molt bé. Flexiono amunt, allargo i tiro enrere. Molt bé. Som-hi. Flexiono amunt, la cama treballa i estiro i allargo. Flexiono, tiro amunt, la cama treballa, estiro i allargo. Tiro 2. Som-hi. Flexiono amunt, la cama s'allarga, tiro enrere. Flexiono amunt, la cama s'allarga, tiro enrere. Vinga, som-hi. Flexiono amunt, tiro la cama enrere. Flexiono amunt, tiro la cama enrere. Som-hi. Flexiono amunt, tiro la cama enrere. Flexiono amunt, tiro la cama enrere. Vinga, portem més o menys la meitat, no? Som-hi. Vinga, enrere. Flexiono amunt, tiro la cama enrere. Aquí, si tinguéssim un espai ben gran, ho podríem fer sense parar. Podríem fer 4 o 5 passes llargues, sense parar, però després no sortiríem a plana. Vinga, no pareu. Recordeu, la cama està activa i allargo, ja? En veritat podria estar allargant molt la cama. I aquí podria estar allargant, que aquí l'aprofitarem per l'exercici que ve després. Estiro, allargo. Vinga. Giro. Vinga, estiro, allargo. Molt bé. Flexiono, no paro, estiro, allargo. Molt bé. Vinga. Anada i tornada. Som-hi. Amunt. Estiro, allargo. Molt bé. I vinga. I torno. Amunt, estiro, allargo. I l'última, amunt, estiro i allargo. Molt bé, seguint una miqueta amb aquest protocol, a la vegada que estiri la cama, ara ja no l'ajudaré amb els braços acompanyant el moviment de contrabalança cap endavant. La idea seria que a la vegada que jo començo a flexionar aquesta cama, la cama contrària la flexiono una miqueta, per jo començar a buscar profunditat amb els braços i aquí estiro la cama, estiro els braços i és com si, entre cometes, com si em deixés caure cap enrere, però el que vull és que aquesta cama, la cama de recolzament, quan jo faci l'exercici, empenyi, jo estic empenyent contra el terra en aquesta direcció, amb aquesta cama esquerra en aquest cas, perquè m'ajudi a arribar una miqueta més lluny. No estic saltant, no estic fent això, però sí que estic activa amb aquesta cama. Important, quan fem aquest, recordeu que la pelvis tampoc s'ha de desplaçar. Anem aquí també dues passes enrere, llavors flexiono, estiro, allargo, girem la pelvis, que no marxi. Vinga, som-hi. Flexiono, estiro, allargo i activo la cama darrere. Aquesta sempre està activa. Som-hi, seguim amb la mateixa cama, exactament igual, el mateix que hem fet ara. Som-hi, estiro, allargo, vigilem la cama, aquí. I ens girem i canvi de costat. Som-hi, d'aquí. Flexiono, estiro, allargo. Bé. I una més. Flexiono, estiro, allargo. Aquí. Bé. Som-hi. Vinga, canviem de cama. Aquí, controlo el moviment. Flexiono, estiro, allargo, controlo el moviment. Canvi de cama, som-hi. Controlo la pelvis. Activo, haig de notar que s'estimen aquests isquiotibials. Som-hi. Aquí, estiro, allargo. L'objectiu seria que la nostra cama i la nostra columna i els nostres braços estiguin més o menys alineats. Som-hi, i tornem a començar. Aquí. Bé, una més. Som-hi, estiro, inclino el cos endavant, allargo. Bé, canvi de costat. Som-hi. Aquí, allargo. Som-hi, flexiono, estiro, allargo. Vinga, som-hi, anem acabant. Anada i tornada i anada i tornada. Vinga, som-hi, estiro, allargo. Molt bé. Som-hi. Vinga. Vinga, no paro. Som-hi, flexiono, inclino el cos, estiro, allargo.
Molt bé, anem a les últimes. Va, una més. Aquí. Allargo. Vinga, estiro, allargo. I l'última. Som-hi. Vinga, estiro, allargo. I aquesta última. Flexiono, estiro, allargo. Molt bé. Molt bé, ens anirem al terra ara. Ja comencem a introduir una miqueta els exercicis de mobilitat, per lo que podem recuperar una miqueta l'esterilla. D'aquesta posició ens col·loquem en quadrupèdia, una cama davant flexionada, l'altra cama darrere, en posició del cavaller. Els dos peus estan activats. La nostra pelvis no està girada, sinó que està orientada també en aquesta direcció cap endavant, igual que la punta del peu de davant. No està mirant cap a vosaltres ni cap enfora, sinó que més o menys està alineada amb la nostra pelvis i orientada cap endavant. Llavors, una miqueta d'una bona obertura, aquesta cama que estigui oberta a l'alçada de la pelvis esquerra i aquesta de la pelvis dreta, perquè si no tindrem problemes d'equilibri. Des d'aquesta posició, les mans a la cintura per reconduir-nos, i d'aquí. Ara pujaré de peu, des d'aquesta posició flexiono i mira el que faig. Una mà està al terra i aquesta mà passa per davant i busca profunditat cap amunt. Flexiono. Intentem que la nostra cama no estigui tan endavant com perquè el nostre taló perdi el contacte del terra, sinó que jo mantinc aquest contacte i intento que més o menys estigui alineada, inclús podria anar una miqueta més enllà, si fes falta, aquí activaré més, cap problema, i des d'aquí connecto la mà, passo per davant del peu, per sobre del peu, i d'aquí estiro, allargo, i el nostre pes està entre la cama i la mà contrària. Som-hi. Amunt, anem a estirar 5. Inhalo, flexiono, exhalo, allargo, 2. Inhalo, flexiono, exhalo, allargo, 3. Inhalo, flexiono, exhalo, allargo, 4. Una més. I exhalo, allargo, 5. Anem a canviar les mans. Anem a fer el mateix amb les altres mans. I exactament el mateix aquí. Vinga, som-hi. Allargo. Inhalo, exhalo, allargo, 2. Inhalo, exhalo, allargo, 3. Que no es mogui aquest tronc, aquest cos que no basculi, 4, que no se'ns vagi cap a un costat i cap a l'altre. Som-hi, una més. I 5. Molt bé. Anem a canviar de cama. Som-hi. Passa endavant. I recordeu, si vull treballar una miqueta més, faig una bona passa endavant. Veieu que aquí ja he perdut l'alineació del meu genoll respecte a la pelvis. Aquí tinc aquests 90 graus, aquí ja podria començar a treballar i a partir d'aquí hi ha més activació. Llavors trieu l'alçada que vulgueu. L'important és que aquesta pelvis estigui ben orientada sempre cap endavant i posició neutra, que el cul no estigui cap enfora ni que estigui amagat, sinó posició neutra. I som-hi, aquí connecto en aquest cas la mà dreta pel costat del meu peu dret i ens anem per davant. Inhalo, exhalo, 1. Inhalo, exhalo, 2. Inhalo, exhalo, 3. Inhalo, exhalo, 4. Inhalo, exhalo, 5. Canvi de mà i el mateix. Som-hi. Activo el meu braç, no estic descansant sobre el genoll. Activo el meu braç i som-hi. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo, 2. Inhalo, exhalo, 3. Inhalo, exhalo, 4. I l'última. I 5. Molt bé. Torno enrere. Vinga, que el repetirem, Som-hi. Endavant. Bona passa si vull. Activo per darrere. I som-hi. Mà esquerra amb el peu esquerre. I som-hi. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Recordo que no estem descansant a sobre el genoll de davant. Amb el nostre braç estic actiu. Si puc. 4. Inhalo. I exhalo. 5. Canvi el braç. Som-hi. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. 2. Inhalo. Exhalo. 3. Inhalo. Exhalo. 4. I una més. I 5. Molt bé. Ens anem a l'última cama. Vinga, cama dreta endavant, una bona passa. Mà dreta, peu dret. I som-hi. Agafo aire. I exhalo. 1. Inhalo. Exhalo. 2. Inhalo. Exhalo. 3.
inhalo, exhalo. 4, i l'última, i exhalo. 5. Molt bé. Molt bé. Què tal, bé? Sí? Vale. Ens anirem ara a fer una miqueta de treball de mobilitat, per lo que estirarem les cames d'aquesta manera, en posició, jo dic, de doble baixa, que dius en les cames. Si els nostres genolls ens ho permeten, ens quedem en aquesta posició. Si no, ens podríem quedar en aquesta altra posició. O, si no, en aquesta altra posició. L'ideal seria col·locar-nos en aquesta posició, però no tothom és apte per realitzar-ho. Llavors, què haig de fer en aquesta posició? Amb les mans estan a darrere nostra, el que farem és intercanviar un pes d'una cama amb l'altra, veieu? Per anar cap a l'altre costat. Llavors, si em col·loco en aquesta posició d'aquí, aquí, busco profunditat i d'aquí basculo el pes del cos cap a l'altre costat. Si veieu que jo no estic aixecant el meu cul, sinó que el meu cul es manté en contacte i el que intento de fer només és que les meves cames, com si fos una pàgina de llibre, les giro cap a un costat o com un límpia dels cotxes i giro cap a l'altre. Els braços ens donen suport. No estic aquí, les espatlles estan lluny de les orelles en tot moment, activem la cintura escapular i des d'aquesta posició intentem que el pes del cos es reparteixi d'un glutis a un altre fins a arribar al cap del fèmur. Vinga, som-hi. Recordeu, activo la cintura escapular, aquests braços que tenen ganes de venir a les orelles. Som-hi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Torno a la posició inicial. Molt bé. D'aquí tinc els braços aquí davant. Ara, vigileu perquè aquí estan congits les espatlles i el tronc, intentem que es mantingui el màxim oberts possibles, com si volgués ensenyar, tingués un penjoll aquí o volgués ensenyar de cares endavant, i des d'aquesta posició intento d'anar a la posició contrària. Llavors, hem d'evitar que el cos comenci a encorbar-se i després aquí créixer. Si intentem de créixer en tot moment, veureu que probablement anireu avançant una miqueta endavant, com ja m'ha passat. Llavors intentem que això passi el mínim possible, però sobretot això, que el cos no s'arrugui. Som-hi aquí, estiro braços, no estic endavant, sinó que estan estables, i des d'aquesta posició som-hi, aquí. Vinga, som-hi. 1, 2. Vinga, aquest també costa. 3. Recordem a créixer. 4. Som-hi. 5. Vinga, aquest no és tan fàcil, 6. Som-hi. 7. Allargo el cos. 8. Allargo el cos. 9. I l'última, allargo el cos. I allargo el cos. 10. Molt bé. Molt bé, triem una cama. Per exemple, la meva dreta, aquí estirada, la meva esquerra està aquí penjant, podria estar aquí també, el més còmode no és el seu costat. Els braços els col·loquem a darrere perquè ens donin suport. Igualment les espatlles estan lluny de les orelles. I d'aquí el que faré és imaginar-me que tinc una tovallola que està per sota d'aquesta cama, per sota d'aquest genoll, i el que haig de fer és aixafar amb el genoll, jo aixafo el genoll i activo la musculatura de la cuixa, aquest quàdriceps, activo. I mantinguent aquesta activació, el que farem ara és, amb la punta del peu, anar-nos tot el que pugui cap a un costat, mantinc l'activació, la cama no està relaxada, sinó que està activa, i des d'aquí me'n vaig tot el que pugui cap a un costat, evitant que el turmell se'ns giri, veieu que aquí s'està girant el turmell, no. La punta del peu està alineada amb tota la cama, aquí amb la tíbia, en aquest cas, cap a un costat, i després me'n vaig tot el que pugui cap a l'altre. Recordem l'activació de la cuixa, no la deixo anar, sinó que sempre està activa. I som-hi, i aquí busco la màxima activació. 1, vaig cap a un costat, es veurà bé, i vaig cap a l'altre costat. No estic aquí caigut, vinga, no m'arrugo. Som-hi, aquí, tot el que puc. Som-hi. No perdo l'activació. Som-hi, vinga. No perdo l'activació. La pelvis no la deixo anar, si la deixo anar giraré molt més. Per això tinc les dues mans aquí fixades. Som-hi. Vinga, que només sigui la cama la part del cos que jo vulgui moure. Som-hi. 6,
Vinga, no para. 7, recordeu la cama que està activa, aquest quàdriceps està fort. 8, ja està cansat. Som-hi, el meu ja està tremolant. 9, una més. Vinga. I 10, molt bé. Canvi de cama. Si ens molestessin els canells, podria fer el mateix recolzant les espatlles com si estigués aquell que diu a la platja. I des d'aquí podria fer exactament el mateix. Però vaig activar el quàdriceps, activo quàdriceps i d'aquí giro tot el que pugui i giro tot el que pugui. Una. Igualment, no estic encongit, activaria igualment les espatlles. 2. Així també estic treballant la musculatura estabilitzadora de l'espatlla. 3. Giro cap a un costat, tot el que pugui, cap a l'altre, aquest quàdriceps no l'abandono. Vinga. 5. Vinga, estic molt cansat aquest. Som-hi. 6. Som-hi. 7. Una miqueta em costa més. Som-hi. 8. Vinga, no paro. 9. I una més. Vinga. I 10. Molt bé. Si ens molestessin els canells, podríem agafar d'aquesta manera les mans i intentar de fer cercles de forma que els braços estiguessin una miqueta relaxats. Això ens dona una miqueta més de mobilitat, inclús estirar cap a un costat i cap a l'altre, de manera que els dits es quedessin enganxats. Anem a col·locar-nos en quadrupedi una altra vegada, en aquest cas igualment amb una cama per davant, posició de cavaller, i la cama de darrere pot estar descansant, i aquí busquem una bona amplitud de passa, important que aquesta pelvis estigui també orientada cap endavant, i ara sí que vull que el nostre cos estigui inclinant-se cap endavant, perquè el que m'interessa és que s'estiri tota aquesta zona d'aquí davant. Si el meu cos el tinc girat cap a vosaltres, no notaré ni la meitat d'estirament. És important que el cos estigui orientat cap a aquesta direcció. Si encara notés poc, el que hauria d'intentar és de tirar la nostra pelvis cap endavant, com si volgués treure la vegada del cul enrere o inclinar lleugerament el tronc enrere. Això ens provocarà encara més tensió d'aquesta musculatura flexora de la pelvis. Sí, la pelvis. Molt bé. I aquí mantindria. Aquí senzillament estic fent un estirament. I ara vull que d'aquest estirament, a la vegada estiguis apretant amb el teu genoll i la teva cama en aquesta direcció, cap al terra i una miqueta endavant. I encara notaràs aquí que activa molt més fort tot això. Si tens problemes d'equilibri, col·loco les mans aquí al terra. Al col·locar les mans aquí al terra pot ser que perdis la sensació d'equilibri. Per això perdis la sensació de tensió. Si és el cas, l'ideal seria col·locar-nos d'aquesta manera. Així notarem molta més activació. Anem a l'altra cama. Si ens molestés el genoll, podríem igualment col·locar a sobre l'esterilla una tovallola o fer una doble esterilla, una pròpia esterilla, fer una mica de plec per fer una mica més de coixí. Una bona passa endavant, col·loco les mans, alineo la pelvis i si fa falta inclino enrere i porto el cos en aquesta direcció, endavant. Aquí. Pot ser que noteu que hi hagi una cama que estiri molt més que l'altra. És normal, som asimètrics, llavors és normal que hi hagi una part del cos que tingui més tensió que no pas l'altra, en funció del que treballeu, en funció de l'activitat física que feu, en funció de possibles descompensacions, etc. I ara apreto amb el genoll i amb la cama esquerra, en aquest cas, cap endavant, perquè hi hagi aquesta activació d'aquesta musculatura. Vinga, i descanso. Molt bé. Per últim, ens estirem de cares tenim dues opcions, o estirar-nos de cares a baix o col·locar-nos asseguts d'aquesta manera. Trieu el que vulgueu. O estirar-nos de cares a baix amb les cames flexionades, d'aquesta manera, que així estareu més descansant, sobretot els que tingueu cadena muscular posterior més esforçada, o flexionat. Jo ho faré flexionat assegut perquè així podeu veure bé com col·loco les mans. Llavors, tant estirats com en la posició assegut com estic ara, col·loqueu una mà a la panxa, on hi ha més o menys la zona del melic, i una mà a la zona esternal o la zona pectoral. I des d'aquí intentarem, si esteu asseguts, intentarem d'allargar-nos en tot moment el nostre cos, fent aquest estirament axial en direcció al sostre, no m'arrugo, sinó que creixo,
dels que esteu asseguts, l'objectiu és el mateix, allargar el vostre cos en aquest sentit i les cames estiguin recolzades a la planta del peu. Mantinguin aquest estirament i intentarem d'agafar i treure l'aire només per la panxa. Llavors, a la vegada que jo agafo aire de fet per la panxa i intento també que les costelles ens ajudin a fer el moviment. Puc tancar els ulls i intento de percebre com el nostre cos agafa i treu l'aire per la zona de la panxa. No haig de treure la panxa quan agafi l'aire de forma voluntària, sinó que haig d'intentar de focalitzar l'atenció i que s'infli de forma més conscient la panxa i que no repercuteixi en la mà superior. Ara no voldríem que la mà de dalt pugés i baixés, sinó ens interessaria que només la mà inferior pugés i baixés. Paral·lel en aquest moviment, si ara col·loquem les mans a les costelles, intentaríem ara de fer el mateix símil. Intentar d'agafar i treure l'aire per les costelles, pressionant una miqueta les costelles, ens imaginem que és com un acordió i des d'aquesta posició inhalo, obro i noto com aquestes costelles s'expandeixen i s'obren i exhalo i les acompanyo, les tanco també amb les mans. Inhalo, obro aquestes costelles, ara ja no serà tant la panxa, seran més les costelles i exhalo i tanco. Recordeu que estic creixent, no estic arrugat, allargo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. I l'última, inhalo i exhalo. Molt bé. I anem per últim, igualment a col·locar mà superior i mà inferior, i ara anirem a fer aquesta respiració més alta, aquesta respiració esternal o pectoral. Llavors, ara no vull que la panxa s'infli, el que sí que vull que s'infli és la part alta, la part pectoral. Llavors, agafo aire, inflo el pit, exhalo. Anem així, inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo 4, i l'última, inhalo i exhalo 5. Tot això forma part d'exercicis del patró respiratori on s'ensenya a respirar d'una forma correcta i aprendre també com respirar, perquè ningú ens ensenya a respirar, i veure que hi ha molta relació quan tenim alteracions tipus emocionals com l'estrès, com l'ansietat, com situacions de notícies negatives, etc., que pot ser que ens alteri la nostra respiració i amb ella alterar tot un seguit de músculs i a partir d'aquí començar tota una cascada d'alteracions, disfuncions, dolors musculars, etc. Per tant, si voleu practicar aquest tipus d'exercici, ens estiraríem de cares amunt i faríem aquest exercici que hem fet ara. Principalment, mà superior i mà inferior, respiraríem amb la mà inferior, col·locaríem les mans a les costelles, respiraríem amb les mans a les costelles. Aquestes dues respiracions són les que haurien de predominar, les que haurien de participar d'una forma més activa durant el nostre dia a dia, i quan hi ha alteracions del tipus que us he dit, pot ser que després comencem a respirar més per la part alta. Patologies respiratòries, mucositat, alteracions de les vies respiratòries altes, pulmonies, etc. Utilitzem més musculatura accessòria. Llavors, hauríem d'intentar de reconduir aquest tipus de respiració. Com? Doncs fent aquest exercici. Respira per la panxa, respira per les costelles. Doncs res, espero que us hagi agradat una mica la classe d'avui.